de Vilafant sorgeix d'un projecte força consolidat com és la Cooperativa Integral Catalana, que s'extén per tot el territori a través de les ecoxarxes. Si el territori de l'ecoxarxa és molt gran, doncs sorgeixen els nuclis. Agafen aquesta dinàmica de transformació que té la cooperativa, una transformació integral, no és només una cooperativa de consum, sinó que volem transformar la política, l'economia, la salut, l'educació, el transport, la tecnologia, tots els àmbits que conformen la nostra vida. O sigui, estem treballant amb sortir de l'euro i poder fer una economia social, una economia amb lo local entre nosaltres, que cap persona es quedi sense tenir un recurs vital com pot ser la salut, com pot ser l'alimentació, i que el que fa és que permet els intercanvis entre les persones. Dintre del mateix nucli, vull dir, ja fa un any que s'està difonent i dinamitzant el sistema de salut pública cooperativista, que és un sistema de salut que emergeix des de la Cooperativa Integral Catalana, també, on volem que la salut arribi a tots, que la salut sigui algo que organitzem entre tots, que tampoc la posem en mans d'especialistes, perquè realment, vull dir, hauríem de parlar molt què és la salut i com han construït malalts per tota una sèrie de beneficis sempre d'unes multinacionals, i com entre tots i amb una participació activa de la comunitat podem generar la nostra salut, que al cap i a la fi és la nostra manera de viure, no? La nostra higiene de vida, que és algo que no és que ve de nosaltres, sinó que l'Organització Mundial de la Salut és una cosa que tracta com a primer punt, la promoció i preservació, cosa que els nostres governs no estan fent, no estan promocionant i preservant, només estan curant en benefici d'aquestes farmacèutiques. I un altre dels recursos que es donen aquí a la comarca és CAIX, que és una entitat financera sense ànim de lucre, que el que fa és que tu no obtens interessos, però les persones que necessiten aquests recursos tampoc tenen interessos per agafar-los i gestionar el seu projecte i després retornar-los. És una llàstima que el projecte o projectes afins, no?, que funcionen arreu del territori no siguin més coneguts, perquè realment porten una xispa d'esperança, no?, a tota aquesta negativitat que hi ha sistèmica ara en el sistema. I doncs sí, o sigui, conèixer altres maneres d'organitzar-se i conèixer altres maneres de relacionar-se entre nosaltres, pues fa que les persones se sentin més segures i més acompanyades, no tan soles com es poden sentir en el sistema, no? Una idea de futur, i que des dels principis del començament de la ecoxarxa, que va ja cap als 3 anys que està aquí a l'Empordà, és fer que aquestes eines que la Cooperativa Integral Catalana en aquest moment té centralitzades a Barcelona es vagin redistribuint pel territori. I es dona el cas de que aquí a la comarca que visquem hi ha molts recursos, hi ha molts camps i hortes que estan abandonats, molts masos que no s'utilitzen, i bueno, i aprofitem d'això per fer una crida a aquestes persones de que la idea, i això és una cosa molt curt plaç, de que Vilafant, de que la Xarxa Empordà o el nucli de Vilafant tindrà una oficina d'habitatge on podrem gestionar aquests recursos amb les persones en lo local. O sigui, es fan petites coses amb la mida de que les persones es van acostant i van participant, perquè precisament per això és perquè és una construcció des de baix. Les coses no funcionen si no hi som nosaltres. I, bueno, i ara es veu una mica amb el sistema, les coses no funcionen perquè no hi som nosaltres, perquè hem delegat. Llavors, acostumar-nos a aquesta manera de funcionar costa molt, no? Perquè sempre ens han estat dient el que hem de fer, i ara quan les persones s'acosten, pues, una nova manera, què puc fer? O sigui, això no funciona encara, no, pues, perquè t'esperàvem a tu. A través de la Xarxa Empordà trobaran un correu electrònic, i em sembla que també hi ha algun telèfon. I del nucli, pues, només podem dir que els dijous de 17 a 19 de la tarda, pues, estem aquí per acollir a les persones que estiguin interessades en saber com funciona una mica aquest sistema cooperatiu.